Molt bona, humans! Benvinguts al meu canal. Soc Antoni Llama i us presento el meu primer unboxing. A dia d'avui, aquesta figura la portava molt de temps buscant. No és que estigués descatalogada, no és que estigués desapareguda. És més, una figura bastant econòmica, de Banpresto. Concretament és una Kraniking, que està molt bé, que, bueno, feta per Manabu Yamashita, segons posa aquí. És una figura que està a tot color, si no m'equivoco en algun moment podeu aconseguir-la en blanc i negre, també si us ve de gust pintar-la vosaltres, o si trobeu aquesta edició. És una figura no habitual per mi. Quasi bé totes les figures de Bola de Drac solen ser postures molt forçades, o una miqueta de postureo així en plan aixecant el dit, forçant un kamehame o transformant-se en superguerrer, atacs d'ira, no? Coses així. En canvi aquesta és una postura molt natural, d'ell com si aterrés, no? En algun moment, amb una expressió molt amigable, no? I és una imatge d'en Goku que a mi m'agrada moltíssim. A més, és concretament el trajo, l'uniforme que va portar quan va arribar al torneig de les arts marcials just abans d'enfrontar-se amb en Cor Petit, amb en Piccolo, a l'època de la primera saga de Bola de Drac. És més, m'encantaria que Banpresto fes una figura de cada personatge just quan arriben abans del torneig, no? Quan arriben en Krillin amb gorra, en Yamcha en primera vegada amb les cicatrius, en Tenshin Han amb aquell vano a sobre del pit, no? Estaria realment molt bé. La veritat és que m'agrada molt, estic molt content i res, dir-vos que el trobeu un preu molt assequible, sembla que estem parlant d'uns 25 euros, no és una cosa descaradíssima. Jo la vaig comprar a Global Freaks, una tenda que de veritat m'encanta, si podeu no veure-la, és brutal, té una quantitat de material, el que va sortir no s'ho poden informar, i de veritat tenen figures tant per la petita butxaca com la meva, que no es pot permetre potser una figura de 300-400 pavos, fins al tio sonat que pot agafar i s'ho pot permetre i té una figura de 2.000 pavos, no? Doncs té una miqueta aquests termes en els quals pots anar d'un puesto a un altre, no? La tenda es diu Sume i està a Barcelona. Amb tot això, un servidor es despedeix. Ha sigut un plaer fer aquest unboxing amb vosaltres. Recordeu, humans, sigueu bons, sí que no tot és el poder, sinó també la tècnica. Adéu-siau! Molt bona, humans! Benvinguts al canal de... Concretament està... Ostres, no us hauria de dir-vos al carrer. Això no ho posaré.